Bon dia a tothom, gràcies per venir. I dir que us hem convocat amb la intenció de fer palès una situació que ha arribat a ser insostenible per a totes i tots els funcionaris de la Generalitat. Ha arribat un moment que la situació és de mala maror, provocada per una actitud negacionista per part del Departament, envers tots nosaltres. El Departament d'Educació en aquests moments ens fa sentir que som invisibles, com si no forméssim part de la comunitat educativa i no hi ha res més lluny de la realitat, perquè som una peça indispensable pel funcionament de tot el que representa l'educació. Podem dir que, a més de les tasques diàries que fem el dia a dia, ara en aquests moments estem en període d'inscripció pel curs vinent. Doncs sense aquest personal PAS, personal auxiliari de serveis, no hi hauria matrícules pel curs 25-26. Això és simplement com per posar un petit exemple. Dit això, ens volem remetre a l'abril del 2023, que es va reunir per primera vegada un grup de treball que es va crear instàncies de IACATAC, a la Mesa Sectorial de la Generalitat de Catalunya, entre el Departament d'Educació, Funció Pública i les representants de les treballadores. I ens trobem que el 30 de setembre de l'any 2024 ens tornen a convocar en aquesta taula de treball, amb la qual nosaltres esperàvem un feedback en el que tindríem resposta a totes les reivindicacions que es van fer en aquell moment. Doncs el resultat d'aquella reunió va ser no. No a tot. De totes les coses que es van demanar durant el 23, el 24, va ser que no. Tot i així, vull dir que els que vam estar presents en aquesta taula de treball esperàvem aquest feedback, però quan vam entrar a la reunió semblava que, com si fos el joc del partit, havíem tornat a la casella de sortida. Vull dir, si no torneu a preguntar tot el que vàrem preguntar durant el 23, el departament ens preguntava què volíem. Doncs aquest és el tarannà que tenim per part de Funció Pública i del Departament d'Educació. Aquestes reivindicacions històriques que reclamàvem, cap ha estat atesa. En aquest cas, demanem un augment retributiu que equipari sous de la Generalitat amb la resta d'administracions catalanes. Som els més mal pagats de les administracions de tota Catalunya i el que volem és una retribució digna. Us podem donar fins i tot alguns exemples de les afectacions que pateix el personal PAS dels centres educatius, dels serveis territorials i dels serveis centrals. Hem fet un estudi, vull dir, això ha sigut amb l'ajuda dels companys, que hem fet un estudi comparatiu amb altres administracions. Ja no és que siguem la pitjor pagada de tot l'Estat, sinó que la mitjana és que estem en aquests moments entre un 9 i un 16% per sota de qualsevol altra retribució de personal funcionari de Catalunya. Si ja ens comparem amb les treballadores del Parlament, el sou encara la diferència és molt més gran. El sou que pot cobrar a l'UGIER, que en el Parlament li diu l'UGIER, que seria l'equivalent al subaltern al personal de la Generalitat, sols el seu sou ja és més alt que el sou d'un subaltern amb els complements que tenim els funcionaris. Vull dir que podríem arribar a dir que gairebé doble el sou, el més baix del que cobra un funcionari del Parlament, que el que pot cobrar un funcionari de la Generalitat. En altres casos també ens trobem que en els centres de primària el personal de l'Ajuntament cobra més que el de la Generalitat, tot i ser d'una categoria inferior. Tornem a repetir, personal de categoria inferior de l'Ajuntament cobra més que el personal auxiliar administratiu de la Generalitat de Catalunya. I no solament volem posar casos concrets de sous, sinó que com a exemple ho direm a nivell de societat perquè sapigueu, us feu una idea de quina és la nostra situació actual. L'administració és qui facilita els ajuts per temes de serveis d'aigua, llum, gas, el que coneixem tots per bono social, i marcar les pautes per ser considerat el que es diu vulnerable o vulnerable sever en els casos més greus. Doncs una funcionària que tingui un fill o dos menors, que sigui en aquests moments del grup AP antiquè, amb el seu sou pot ser considerada vulnerable i se li apliquen aquestes tarifes especials, el que diem bono social per vulnerabilitat. Posem un altre exemple. En el cas de les ajudes a lloguer, els sous que percebem permeten rebre aquest ajut. Ho dic així perquè s'entengui.
Per nosaltres no deixa de ser un pur cinisme que qui concedeix les subvencions, la pròpia Generalitat, les doni a les seves pròpies treballadores perquè estan a tocar uns ingressos que es consideren en risc d'exclusió social. I això no està dient IACATAC, això està recollit de la mateixa pàgina de la Generalitat, on posa les condicions o recull la informació dels ajuts de lloguer, i per nosaltres és indignant. Vull dir que pensem que si la mateixa Generalitat, quan diu que cobrar per sota d'aquest barem és risc d'exclusió social, aquí ens hi trobem totes nosaltres. Si el que volem, continuem, que el jovent, que és qui ha d'anar entrant a l'administració pública, doncs per la regeneració natural que té que haver-hi, amb els sous que hi ha, no podran mai establir-se pel seu compte. I ja per acabar, recordar també que el 80% del personal afectat són dones. Això remarca encara més que les condicions per viure d'elles és molt més complicat i difícil. Diem això perquè no podem deixar de mencionar que existeix una innegable perspectiva de gènere i la Generalitat contribueix a engrandir la bretxa salarial entre homes i dones. Hem dit prou, volem fer un pas endavant i a data d'avui iniciem una sèrie de reivindicacions que anirem explicant per deixar de ser invisibles de cara al govern de la Generalitat. Què reclamem? Retribucions dignes, augment de nivells, de complements, teletreball, 35 hores de jornada setmanal, compliment de l'acord del ràtio d'alumnes del centre per treballador vers parts, conciliació i gaudiment d'assumptes personals i dels dies de vacances per antiguitat, que ens trobem que molts companys, tot i tenir una antiguitat, que se'ls donen més hores d'assumptes personals i vacances, no es poden gaudir perquè els hi deneguen. Molt important també seria la concreció de les tasques i funcions, que moltes vegades creiem que els equips directius o qui pertoca no ho tenen clar, les 40 hores de formació dins de l'horari laboral, com totes les treballadores de la Generalitat. No demanem res que no tinguin fins i tot altres treballadors de la Generalitat. Dotació de personal pas del cos subaltern als centres de primària. Hem de recordar que hi ha aproximadament uns 1.900 centres d'educació infantil, que en aquest cas és l'Ajuntament qui posa el personal subaltern i que fins i tot en molts casos no hi és aquesta figura. I els hi toca als auxiliars a fer funcions que no els hi pertoquen. Què demanem? No diem que no es facin, però que no recaigui tot sobre el personal auxiliar de la Generalitat. En tot cas, que siguin unes feines compartides. Però, per desgràcia, ens trobem que tot li toca al personal auxiliar. Un altre incompliment per part de la Generalitat seria la implementació de la borsa d'interins, d'interina substituta expectada. Es va dir això, hi ha un acord en funció pública que entraria en vigor el primer trimestre d'aquest any 2025. Doncs res, em sembla que avui som 3 d'abril i evidentment una més que la Generalitat no compleix amb el que es compromet. I sobretot, el que demanem és un compliment de les jornades i els horaris pactats. No són persones que estiguem a disposició del que creguin els equips directius o personal superior a nosaltres, són persones i no estem a disposició del que ells creguin convenient i sobretot respecte a les nostres tasques. Dit això, ho resumim dient que hem perdut més d'un 20% en poder adquisitiu en els darrers anys, hem perdut el FAS, del Fons d'Acció Social que es tenia fa molts anys, i no se'ns reconeixen drets que té tota la resta del personal funcionari. Tot plegat per nosaltres és una desvergonya. Els gestors del departament es podrien passar a visitar, per exemple, els centres educatius que tenim. N'hi ha que el seu manteniment és molt precari, per no dir nul, són edificis molts del segle passat, en la qual, i ho expliquem també com una situació que es dona en molts casos, vull dir que els treballadors que tenim, quan tothom es pensa que estan en uns edificis amb aire condicionat, amb calefacció i en unes condicions termogràfiques ideals, doncs resulta que nosaltres hem visitat centres amb la qual s'han fet avaluacions de riscos laborals i els mateixos tècnics reconeixen que no estan en les condicions que s'hauria de treballar una persona. Hem visitat centres que fins i tot trobem que els auxiliars administratius ens reben amb una manteta a sobre. I ho dic així perquè sapigueu fins on arriba la situació del problema termogràfic de molts edificis. No estem parlant d'uns quants. Creiem que la Generalitat exigeix molt a l'empresa privada, dicta unes normes, però és incapaç de fer-les a complir en els seus propis edificis.
Les baixes no es cobreixen al ritme necessari per garantir que els serveis públics siguin realment els que pertoquen. La borsa realment ha de ser efectiva. Ja he dit que no hi ha borsa, hi ha una borsa que es va pactar fa molts anys, que a més s'ha posat mai va entrar en vigor. Hi havia un compromís que semblava que ara entraria durant el primer trimestre, però ens trobem casos d'ahir, ens continuen entrant consultes, doncs tenim centres que fa 2 mesos que els hi falten persones i no ha arribat cap substitut. Què comporta això? Doncs que el personal administratiu arribi a tenir moments d'angoixa perquè és doblar la feina, perquè si hi ha 2 auxiliars i falta un, està clar que ha de doblar la feina. I això crea situacions que creiem que no són de rebut. En els serveis territorials, en els serveis centrals, les escales més baixes també tenen els nivells més baixos. Ni es planteja, la Generalitat ni es planteja que en aquests casos que són els nivells amb unes retribucions més baixes, doncs els hi pugin els nivells per tenir un mínim de sou digne. Doncs aquí, que sí que és competència de la Generalitat, en cap cas s'ha plantejat, doncs trobem sempre el no de pujar nivells. Doncs tot plegat fa que ens trobem en una situació anímica complicada, que se'ns fa difícil afrontar el dia a dia, no arribem a final de mes, moltes vivim demanant ajuts, volem uns sous dignes que realment es valori la tasca que realitzem. Dit això, jo crec que m'he deixat fins i tot de comentar que el que volem dir que ja no podem més, volem fer un pas endavant, deixar de ser invisibles i que per tot això convoquem una manifestació del personal PAS, dels centres educatius, dels serveis territorials i dels serveis centrals el proper dissabte, 10 de maig, sortirem d'aquí a prop de la plaça Urquinaona al voltant de les 12 fins a la plaça Sant Jaume. Des de IACATAC hem habilitat autobusos per tot el territori de Catalunya per tal que puguem venir el màxim de persones possibles i facilitar aquesta arribada a Barcelona. I per finalitzar, entenem que l'exemplaritat laboral passa per tenir uns sous dignes que ens permetin accedir a les necessitats bàsiques sense tenir que demanar ajuts. Moltes gràcies i aquí estem per les preguntes que considereu oportunes.